Diputats, diputades, consellera, consellers, bé, bona tarda. Aquesta és una iniciativa que prové de la societat civil, en concret del Sindicat de Llogateres, però a la que li donen suport més de 4.000 entitats, més de 3.000 de la taula del tercer sector, més de 400 cooperatives de la XES, més de 400 associacions de veïns i veïnes i 23 federacions veïnals de la CONFAP, entre d'altres el Col·legi de Treball Social i molts altres actors socials que representen la societat civil. És una proposició de mínims, però és molt necessària. Què fa aquesta proposició de llei? Doncs impedeix que si jo pago, per exemple, 800 euros per un lloguer, el proper contracte, quan se m'acabi el contracte i es renovi aquest contracte, s'empugi el preu del lloguer que estic pagant. Ja sigui a mi mateixa si renovo aquest lloguer o ja sigui a una altra persona que vingui a ocupar la meva posició com a llogatera. Aleshores, en una situació d'emergència sanitària en la que les autoritats estan demanant el confinament, en la que hi ha milers de persones que no tenen garantit el dret a l'habitatge, és una proposició que és molt necessària. Recordeu que ve d'un decret de regulació dels preus de lloguer anterior, davant del qual s'hi van oposar diversos moviments socials i en especial el Sindicat de Llogateres. A dia d'avui aquest decret sí que és un decret consensuat amb els moviments socials. S'ha arribat a un acord amb els moviments socials per poder fer una regulació dels preus de lloguer que és necessària, una regulació pionera que fa el Parlament de Catalunya, que ha d'obrir les portes a que reguli el preu de lloguer arreu, que es faci també a tots els països catalans, perquè la situació d'emergència és molt greu. Esperem que especuladors d'aquest país no estiguin pressionant a cap dels grups que ha signat aquesta proposició perquè aquesta proposició sigui modificada a esquenes dels moviments socials que defensen el dret a l'habitatge. Aquest subgrup parlamentari no s'explicaria que això passés, però qui no s'explicaria segur que això passés són els moviments socials que fa tant de temps que es deixen el cos, el cap i el cor davant de cada desnonament, fent front als Mossos d'Esquadra del Departament d'Interior, que cada dia amb brutalitat policial va atacar a les veïnes que defensen el dret a l'habitatge. Ja n'hi ha prou, no podem seguir així. Estem en una situació d'emergència sanitària. Les persones han de tenir dret a tenir garantit un sostre digne. I molts dels grups que avui estan aquí presents segurament ens vindran a dir que això s'ha fet molt malament, que s'ha fet per lectura única i que estem aprofitant procediments que no són els més adequats ni els més democràtics. El que segur que no era democràtic era modificar l'article 135 de la Constitució, que posava per davant a banquers que persones a la crisi del 2008 en 15 dies amb lectura única, amb nocturnitat i amb alevosia. El que tampoc era democràtic o ha estat democràtic és modificar la llei orgànica del Tribunal Constitucional perquè tingui competències executives en 15 dies també amb nocturnitat i alevosia i amb lectura única. Mirin, tot el que sigui per millorar la vida de la gent, tot el que sigui per intentar que tothom tingui un sostre digne, que s'aturin els desnonaments, la sagnia de desnonaments que estem vivint en aquest país, que s'aturi la brutalitat policial i que les persones puguin tenir un lloc digne on poder passar aquesta situació d'emergència sanitària, nosaltres ho defensarem, sigui de la forma que sigui, perquè quan es tracta d'obeir els mandats de la Merkel, quan es tracta de posar les entitats financeres per davant de les persones, vostès no tenen cap problema d'aprovar lleis amb lectura única i d'esquenes a la gent. Per tant, nosaltres celebrem aquesta proposició i repetim, esperem que cap especulador, que cap cambra de la propietat, que cap agència de la propietat immobiliària avui posi per davant
els seus interessos als interessos de la ciutadania. I això és responsabilitat de tots els grups parlamentaris que hem signat aquesta proposició. Una proposició que, repeteixo, el que fa és que no ens puguin pujar els preus del lloguer, que són uns preus desorbitats, que no es poden pagar i que, a més, aquells preus que estiguin per sobre de la mitjana de mercat s'hagin de rebaixar. I sí, no és el socialisme, sí, no qüestiona, ja acabo, president, la propietat privada, però és molt important per la gent. Gràcies, diputada. A continuació és el torn del diputat José Rodríguez, del Grup Parlamentari Republicà.